Ara que estan de moda els referèndums, les consultes, les urnes i els vots, fixem-nos com ho veien l'any 1983, quan el nostre sistema democràtic era molt més jove. Era una enquesta a més a gent jove, alumnes de l'Institut de Cardedeu. Entre ells hi trobareu l'exporter d'en Vol Jaume Fort i l'exdirectora del museu, Carme Closelles. Mira, per mi, cadascú segueix la seva voluntat sense limitar la voluntat dels altres. Per mi, democràcia és un sistema en què tothom pugui dir el que vol i ser escoltat. Llibertat crec que és poder fer i deixar fer els altres, perquè si no ja seria llibertinatge. Per mi, democràcia és un concepte, una forma de govern a la que el poble més o menys participa, a quasi tot arreu. Per mi llibertat és un concepte que significa poder manifestar-te tal com tu creus i com penses que és, no? És el que tu vols i al mateix temps el que volen els altres sin coacció de qualsevol tipus per part dels altres. Per a mi llibertat és actuar com quieres sin estar coaccionada por nada. Per mi democràcia és govern de tots en base de la llibertat. Per mi llibertat és poder fer... Ai, no, jo què sé, no pots cortar? El que és la llibertat perquè encara no l'he trobat. Quan la trobi ja us la presentaré ja. Ja us diré el que és. Per mi democràcia és poder donar a cadascú la seva opinió sense ell de que et pugui ser recriminada. Per a mi llibertat és poder fer lo que quieras sin perjudicar nunca a nadie. Democràcia és poder escollir lliurement a tu, a qui creus doncs, que et pot representar millor. Per mi la llibertat és un factor molt important en les persones i si no la tenen doncs perden la seva condició. Per mi la democràcia és un sistema polític en el que el més important és la llibertat. Jo també crec que la llibertat i la democràcia són dos termes que van molt junts, no? Perquè la democràcia és la llibertat de poder-te expressar com tu vulguis, bueno, els teus pensaments polítics com sense coacció. Per mi la democràcia és una forma de govern en la que tothom se sent representat. Per mi la llibertat és poder manifestar-me lliurement sense cap coacció externa. Per mi la democràcia és una forma de govern en què cada un dels ciutadans pot decidir i opinar com ell vulgui sense que hi hagi coaccions ni internes ni externes. Bueno, per mi la llibertat és, no sé, poder fer el que vulguis sense que ningú t'ho privi de fer res. La democràcia és un sistema de govern on tothom pot expressar-se mitjançant uns representants el que vol. Per mi la llibertat és una cosa que tothom creu tenir-la però ningú la té. Per mi la democràcia és un sistema de govern pues, que el més important és la llibertat, basat en la llibertat. Per mi la llibertat va íntimament lligada amb la democràcia, o sigui, no hi ha llibertat sense democràcia i democràcia sense llibertat. Jo també penso el mateix, són dues cares, les dues cares de la moneda. Llibertat, penso, com ha dit en Narcís, que per almenys jo encara no la conec massa i crec que la gent tampoc la conec. La coneix, vaja. Quan la coneixi també us la presentaré. Per mi la democràcia és un sistema de govern on hi pot participar el poble. Per mi la llibertat en principi inclou el concepte de la condició de no ser esclau. Per mi jo hi poso unes condicions per la llibertat, perquè és una paraula que es pot definir, per tant té uns límits. Dintre d'aquestes condicions jo trobo que les més importants és la propietat de ser autosuficient, el que vol dir que l'individu ha d'intentar de millorar amb que no estigui ni coaccionat, dintre del que es podria parlar del coaccionament, no? I després, sobretot, dintre d'aquesta autosuficiència, de que l'home no tingui por en equivocar-se. Això trobo que és molt important, perquè a partir d'aquí n'aprens molt. I una altra cosa molt important per la llibertat és que l'home ha de tindre una categoria humana. Ha de conèixer tots els valors universals. I jo reconec que no tothom ha passat per aquí. No tothom coneix aquests valors universals ni té aquesta categoria. I llavors doncs, simplement crec que la democràcia ha aprofitat valors de la llibertat.
però per mi és molt més important la llibertat que la democràcia. La democràcia és un sistema polític i bueno, d'això en van parlar els meus companys. Per a mi democràcia és una forma de govern en la qual el poble té major participació que en altres formes de govern. Per mi la llibertat és poder expressar el, bueno, poder expressar-te, no? I poder dir el que tu vols, no? I no sé, és ser tu mateix, no? És ser verdaderament tu, una persona, no? I per tant, per aquesta mateixa definició, jo crec que la llibertat és molt difícil d'aconseguir-la i molt poques vegades ho fan i es aconsegueix. Per mi la democràcia és poder participar en tot allò que ens incumbeix actuant amb llibertat. Per mi llibertat és poder dir o poder fer el que vulguis sempre quan respecti la llibertat dels altres. Per mi democràcia és que tothom pugui donar la seva opinió sobre temes que ens afecten a tots i sense cap mena de censura. I seguint amb aquesta temàtica, recuperem la notícia del dia que es van celebrar els 20 anys del primer Ajuntament Democràtic. La crema de la crema de la plana política de Cardedeu es va reunir llavors per commemorar les dues dècades que feia que escollien els seus representants del poble, com per exemple la primera dona regidora de Cardedeu, la Roser Manté. Aquest divendres es va celebrar a l'Ajuntament un ple extraordinari que va convocar un nombre de públic inusual per les sessions plenàries. I és que més que d'un ple es tractava d'una celebració, perquè l'únic punt de l'ordre del dia era la commemoració dels 20 anys d'Ajuntaments Democràtics de Catalunya i, esclar, també a Cardedeu. Nombrosos regidors de les 5 legislatures que hi ha hagut fins ara es van aplegar a la sala de les columnes i després van anar tots junts a sopar. Les imatges que esteu veient no corresponen pas a les primeres eleccions democràtiques que es van celebrar a Cardedeu. I és que aquell 3 d'abril de 1979 històric encara no existia la televisió local. El que veieu, doncs, són imatges dels següents comicis municipals, els de 1983. Com queda força clar en aquelles eleccions, convergents i socialistes mantenien una pugna aferrissada per l'alcaldia del nostre poble. La majoria de les persones que al llarg d'aquests 20 anys de democràcia municipal han passat pel consistori de Cardedeu es van aplegar aquest divendres al vespre a la sala de les columnes per celebrar l'efemèride, en un ple extraordinari en què s'havia d'aprovar una moció al respecte. La moció va ser aprovada amb 16 vots a favor i una abstenció, la del popular Alfred Prenyanosa, que es va queixar de les pràctiques poc democràtiques de l'equip de govern. L'actual alcaldessa, Cristina Viader, va apreciar els valors de progrés que la democràcia va portar als ajuntaments ara fa 20 anys. He tingut l'oportunitat que justament ha coincidit durant aquest temps de responsabilitat municipal al celebrar els 20 anys de la Constitució dels Ajuntaments Democràtics, amb la qual cosa sóc conscient que no sóc altra cosa que la continuació de tota aquella feina feta, realitzada, ara fa ja 20 anys, de totes aquelles persones que es van voler comprometre per l'establiment dels drets democràtics en el país, per la voluntat popular a l'hora de ser representats i escollits els seus representants a través d'unes eleccions municipals i que poguessin realment representar el voler ser ciutadans en cada un dels casos de la seva vida individual i col·lectiva. Alguns, com Joan Prat, Amadeu Pous, Lluís Veses, Neus Casajoana o Lluís Parramon, feia molt temps que no assistien a un ple municipal. D'altres, com Ferran Baizán o Josep Camps, tenien més a prop la seva època de regidors. Entre els asseguts a la taula dels actuals components de l'Ajuntament, seia el primer alcalde de l'era democràtica, ara l'oposició, Ramon Comas. Els motius significa molt això, perquè primer de tot sóc una persona ja gran i que quan va venir la democràcia ja ho era de gran. I per tant vaig poder disfrutar encara del canvi de règim i tot això, de manera que jo vaig entrar amb molta il·lusió a l'alcaldia la primera vegada i llavors m'hi vaig anar quedant fins que em van fumar fora l'última vegada. Alguns dels assistents recordaven amb nostàlgia aquells inicis democràtics. D'una manera especial ho feia Roser Manté, que en la legislatura que va començar el 1979 va ser la primera i única regidora del consistori. Vaig ser la primera regidora a Cardedeu i molt de les poques que hi havia en aquells moments. A veure, analitzar el que em va representar llavors,
Llavors no t'ho podria analitzar, vull dir, ho haig d'analitzar ara, perquè en aquells moments era com una cosa tan nova i amb molta il·lusió i moltes ganes, i només recordo això, il·lusió i ganes. Què passa que quan passen els anys, i 20 anys, doncs són 20 anys, t'adones que sí, que vam viure uns moments molt importants, ens va formar a tots molt, ens van costar, o sigui, partíem del no-res, vam haver de començar a fer camí de l'ERM, no? No teníem ni legislacions, no sabíem què fer, no sabíem com havíem d'actuar. I de veritat van ser durs, van passar moments durs i difícils. Però després de 20 anys, el que queda, quan ho recordes, penso que és superinteressant, que és molt bonic, que m'ha fet molta il·lusió tornar a celebrar i tornar a trobar els companys. La mateixa Roser Manté reconeixia que després de 20 anys el que més li quedava era la il·lusió de l'època i que les antigues rivalitats entre grups municipals havien quedat substituïdes per l'amistat. Com a bona prova d'això, després de la sessió plenària, tots junts van celebrar un sopar de germanor.